Ahir a la tarda, la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va emetre un comunicat en què informava que, de manera preventiva, anul·lava fins a nova ordre la sessió de l'Observatori i d'Humanitats en Medicina de Medi Ambient, Salut i de Gènere, que estava prevista portar a terme aquest proper dijous 12 de març a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'hospital. La Fundació assegura que informarà degudament en cas que es decideixi ajornar la sessió per un altre dia.